Bon, reprenem, estem fora de temps totalment, però volíem posar com fora una activitat i presentem a Joan Carles Queralt. Bon dia. Bon dia. Joan Carles és professor de valencià a l'escola pública i ve com a representant de COS, la coordinadora obrera sindical. La coordinadora és un sindicat arrelat arreu dels Països Catalans. També és membre de la Comissió de la, per la Llengua de la Repartidora, que heu sentit una activitat de la repartidora, que és un projecte superxulo d'una llibreria, amb un projecte polític, etc., en el barri de Benimaclet. Però avui ve en representació de la xarxa NOS, que és una xarxa en defensa de la llengua, i que ens presenta, enllaçant amb lo de Camina, de València Camina, que pot ser con la primera travessa per la llengua. I contamos, perquè això és el cap de setmana, tenim molts pocs minuts, però sí, contamos ràpidament què se pot fer per anar allà. Molt bé. Bé, la xarxa NOS és un punt de trobada de totes aquelles entitats que d'alguna manera treballen per defensar la cultura i la llengua. Aleshores, en les dues línies d'acció, que una és defensar-nos de qualsevol vulneració dels drets lingüístics i l'altra és promoure l'ús social de la llengua, del nostre valencià, el català de tots. La idea que hem pres com a primera activitat és una idea que combina reivindicació, llengua i territori, no? Un poc amb la idea de la Corrica, del Correllengua, que són exemples d'èxit. Hem plantejat fer quatre itineraris arreu de les comarques del País Valencià i el primer itinerari, la primera columna de les quatre, començarà a l'Almillars i serà este diumenge. Per tant, este diumenge farem una ruta que anirà de Fanzara a Vallat i acabarà en Argeleta i intentarem portar allà tota la força de la llengua. Intentarem sumar gent, intentarem que s'adherisquen més entitats, que vinguin persones a títol individual, que vinguin famílies. És a dir, és una activitat lúdica, esportiva, en positiu, respecte a la defensa de la llengua, en la qual pretenem això, no? portar la cultura de la llengua a totes les comarques, i aquesta serà la primera. Molt bé. Bueno, dir que plantegeu diverses activitats, és a dir, que la gent pot reservar el viatge en autobús, si n'hi ha prou gent, però se pot anar en vehicle privat o particular, o que hi ha una colla d'amics, l'eixida és de Fanzara fins a Argeleta, la llarga, i després se pot anar també des de Vallat a Argeleta. Vull dir que... O també se pot anar directament a dinar per a les persones. Molt bé. Que... I, a més, n'hi ha una infraestructura d'entrepans per a poder fer. I teòricament demà, per temes de logística, és l'últim dia per apuntar-se per la infraestructura. Però on se pot apuntar la gent i on està per a veure les coses que fan NOS? Molt bé. Hem creat una web que es pot accedir mitjançant l'enllaç de ja.cat/NOS, en minúscula, i allà trobaran tant el decàleg, que són els punts bàsics consensuats per les més de 25 entitats que ja hi formen part, trobaran un formulari d'inscripció a la travessa, trobaran el correu, que és xarxanos@gmail.com, i si punxen al formulari podran veure que hi ha distintes opcions, des d'acudir, com has dit tu, amb l'autobús, amb cotxe particular, sí que demanem, per favor, que si la gent ha de vindre en cotxes, que intenten omplir-los per a no causar tant d'impacte, no? Però bé, la idea és això, fer una ruta llarga, mitjana o curta, o acudir directament a dinar, i allà tindrem tallers infantils, tindrem un concert de Dani Miquel, i serà una trobada, doncs això, un poquet... També la gent que plantegeu, de gent que vull, se porta el seu menjar, pues, si volen taula, infraestructura, i si no, uns entrepans a 5 euros que se pot elegir ja el menú. Sí, hem parlat amb els comerços del poble i els entrepans ens els fan des d'allà. Molt bé. Per tant, sí, més que res, la idea d'apuntar-se fins a demà és per tema logístic, d'entrepans, de l'autobús i del transport. Però vaja, si hi ha persones que de repente dissabte diuen demà puc anar, i sense comptar amb l'autobús i amb l'entrepà, poden vindre perfectament. Molt bé. Repetís, per favor, o si no ho dic jo, que sí. És www.ja.cat/nos. Molt bé. Pròximament estarem també a xarxes, però de moment, des d'aquest enllaç, es pot accedir a la nostra web. Molt bé.
Pues moltíssimes gràcies per vindre en representació. Tinc que dir que així com també formem part. I el que hem fet, acabem així el dia, agrair-vos tot, en la píndola pel valencià, avui una píndola que parla de distintes activitats, com, per exemple, la pròpia travessa, teniu ahí informació, la primera travessa, teniu també... Avui, que hem començat, diguem bon dia, perquè avui és el Dia Internacional de la Llengua Materna i, per tant, parlem valencià i utilitzem-lo, i també alguns premis i algunes altres activitats. Moltes gràcies. I vos deixem la píndola i ja parlarem a veure de properes activitats de nos per a tindre un programa dedicat a la qüestió. Perfecte, moltes gràcies a Ràdio Clara. Molt bé, vinga, adéu.